A partir d'ara, els veïns de Masriudoms ho tenen més fàcil per utilitzar la deixalleria mòbil que hi ha ubicada des de fa un mes i mig al poble. I és que aquest dijous a la tarda va començar la campanya informativa sobre l'ús de la deixalleria amb una xerrada al casal del Pubill. Organitzada per la Regidoria de Medi Ambient de l'Ajuntament i davant d'una vintena de veïns, una tècnica de l'empresa Limonium de Reus va explicar als veïns com utilitzar aquesta deixalleria mòbil i quina diferència hi ha entre aquesta i els contenidors de reciclatge convencionals. En trobarem 5, els típics de paper cartró, envasos, vidre i l'orgànica, aquest sí que cada cosa, diguem-ne, que es porta en una planta i es tracta, es revaloritza i és el reciclatge, no?, que coneixem. Llavors, el de rebuig, que és, diguem-ne, l'únic que no s'aprofiten els materials que llancem allà, seria el que no haurien d'utilitzar tant. Per tant, per no utilitzar tant aquest contenidor, amb aquesta nova deixalleria mòbil, el que podrà fer la gent és, des de radiografies, l'oli ja tenia un punt aquí, però pots de pintura, etc., ho podran dur aquí, fins i tot objectes voluminosos, cadires, mobles i matalassos, perquè després això es faci una tria i també es porti a fer una gestió més correcta. A la xerrada, els veïns van rebre la informació necessària per saber utilitzar la deixalleria mòbil. Es tracta de saber què s'hi pot llançar en cada contenidor, saber que al poble hi ha una deixalleria mòbil i, en cas de dubte, consultar amb l'Ajuntament, ja que aquest acte forma part de la campanya d'educació ambiental que s'està impulsant des de la Regidoria de Medi Ambient. S'ha d'incentivar la gent, s'han de fer campanyes i això és una cosa que tu pots fer una campanya avui, has de fer un seguiment i si la cosa no ha funcionat, doncs has de tornar-la a fer d'una altra manera, amb uns altres sectors de població, etc etc. El que no podem fer, ni que una cosa funcioni bé, és deixar-la de banda i dir, bueno, això ja va per si sol, s'ha d'anar educant a poc i, clar, sempre que no ens fem pesats davant de la gent. Aprofitant la xerrada, Medi Ambient va repartir una sèrie de material per al reciclatge, com cubells per recollir matèria orgànica, recipients per l'oli domèstic o cubells per fer la recollida selectiva. La campanya que ha començat aquesta setmana a Masriudoms recorrerà tots els nuclis de població del municipi. Comencem a Masriudoms, proseguirem amb Masboquera, després a Vandellòs i després a l'Hospitalet de l'Infant, que són dos nuclis de població en els que ja existeix la deixalleria fixa, a Hospitalet, al polígon Les Tàpies, a Vandellòs, al costat del cementiri, però que creiem que el veïnat ha de saber que una de les voluntats i de les intencions del nou govern és, doncs, apostar pel tema de l'educació ambiental, per la recollida selectiva i els beneficis que tot això comporta. També a l'Almadrava farem una campanya de sensibilització idèntica, però a l'Almadrava, això sí, la deixalleria mòbil no la portarem fins a la temporada estival, que és quan serà aprofitada realment. L'horari de funcionament previst per la deixalleria mòbil és de dilluns a dissabte per la tarda, de 4 a 7.